Sí, bon vespre. Fa només dos minuts han pogut saber el nombre de ferits. Es tracta de 4 traslladats a l'Hospital Mateu Orfila de Maó i 2 al Centre de Salut del Canal Salat. El primer ferit es produïa molt prest, tot just iniciat aquest primer caragol de les festes, el caragol d'Esborn. Aquest ferit ha obligat a aturar durant 5 minuts el caragol. Es tracta d'un home de mitjana edat que ha estat evacuat per serveis d'emergències i posteriorment traslladat a l'Hospital Mateu Orfila. A hores d'ara no us podem donar molt de detall sobre el seu estat de salut. Sí, han pogut veure que es trobava immobilitzat i, per tant, amb un collaret al coll, però no sabem de moment res més. Altres dues persones també han estat traslladades al punt d'atenció de la Creu Roja. Tampoc sabem molta cosa exacta en aquest moment sobre el seu estat de salut. Sí, us podem dir que no estan greus. I dir-vos també que, tot i que l'aforament al caragol d'Esborn era de 27.500 persones, l'aforament màxim, en cap moment s'han hagut de tancar els filtres, per tant no s'ha rebassat aquest aforament previst. No ha esperat que fossin les 6 com algun dels seus predecessors. Exactament a les 17:46 el caixer senyor ha esperonat el seu cavall per entrar al galop al caragol d'Esborn. El seguia de molt a prop fins a gairebé tocar-se la capellana. Només faltaven ells perquè esclatàs la festa al ritme del jaleo. Just hem començat a sentir crits, ha sigut entrada tot d'una, s'ha aixecat el capell, hem començat la banda de música, ha sigut impressionant, impressionant. Hombre, ha sortit amb molta emoció, tothom s'ha aixecat a l'aire i nosaltres hem pegat un bot. La primera volta del caragol ha estat la més llarga, ha durat 10 minuts per una aturada de 5 minuts per a l'evacuació d'un espectador que ha patit un accident just davant de l'escenari de la banda. Un cop els equips d'intervenció han pogut traslladar el ferit, la música s'ha reprès i els milers de cors que omplien la plaça han tornat a botar amb els cavalls. La meva filla havia vingut i ens han recomanat a venir. Ja estic aquí damunt dels fons i ho he vist molt bé, jo ho he gravat i m'ha agradat molt. És molt pura i molt emocionant. Joan Masquí, del director de la banda de Ciutadella, ha tancat així la música en acabar la tercera volta del caragol d'Esborn. A les 7:20, cavalls i cavallers abandonaven el poble per dirigir-se a l'ermita de Sant Joan de Missa.